Al setembre de 1940, en Pere, amb 10 anys acabats de fer, començava el primer dia d'escola. Estava nerviós, atès que, amb l'esclat de la Guerra Civil espanyola, no havia pogut assistir-hi abans. Era un dia estiuenc i les finestres de l'aula eren obertes de bat a bat. Va seure en l'últim lloc que quedava lliure. El seu company de pupitre, l'Antonio, li va dir: «Hola, me llamo Antonio, ¿y tú?» «¿Com dius?», va respondre el Pere. «No entiendo, ¿no hablas mi idioma?» A partir d'aquest moment, els dos nois van començar a comunicar-se mitjançant signes, ja que van veure que, si no, no s'entenien. A poc, la seva amistat es va anar fent més forta i s'ensenyaven mútuament les llengües maternes. Uns mesos més tard, l'Antonio va arribar un dia a l'escola molt moix. En Pere, preocupat, li va preguntar què li passava i l'Antonio li va explicar que els seus pares s'havien enfadat en saber que estava aprenent català. El pare de l'Antonio, un guàrdia civil simpatitzant del règim franquista, havia anat a parlar amb el director, ja que no entenia com el seu fill parlava una llengua prohibida. Ambdós, director i mestre, van renyar en Pere pel que havia estat fent d'amagat, tot dient-li que el català no era una llengua que pogués ser ensenyada i molt menys utilitzada. Desconcertats i a la vegada enfadats per les ordres que havien rebut, tots dos nens van decidir que continuarien veient-se, malgrat que ara seria el torn d'en Pere. Pere mostrava dificultats i trobava a faltar el fet de poder parlar en la seva llengua, la qual només utilitzava en la intimitat. A més, no estava d'acord amb les ordres imposades des de la direcció de l'escola i per aquesta raó va decidir que seguiria ensenyant el català a l'Antonio, tot i saber que això li portaria problemes en cas de ser descobert. Se sentia malament i no entenia per què tenia la sensació que estava fent una malifeta, quan realment pensava que era la cosa més normal del món. Passaven els dies i la relació entre els dos nens cada cop era més estreta i es trobaven més units. Tenien la llibertat per parlar cadascun en la seva llengua i això els feia sentir lliures. Alhora, tots dos feien molts progressos en l'aprenentatge de la llengua de l'altre. El català, però, l'havien de parlar d'amagat. Ho feien a la rebotiga de Can Coloreu, la botiga de dolços i torrons que regentaven els pares d'en Pere. Allà hi havia un munt de llibres en català que els pares guardaven de forma clandestina. Els nois hi anaven gairebé cada dia. Els dijous, però, no hi eren sols. Era el dia en què familiars, amics, coneguts i saludats es reunien a la rebotiga per fer lectures en català. Als nois els fascinaven aquestes lectures, tant per tot el que n'aprenien com pel perill que comportaven. Va ser en una d'aquestes reunions secretes que van conèixer Salvador Espriu, autor d'alguns d'aquests llibres clandestins. Per ell, van saber que molts escriptors en llengua catalana havien marxat del país en acabar la guerra. Mercè Rodoreda, Pere Calders, Joan Oliver, Carles Ribas. Ell, però, s'havia hagut de quedar perquè el pare havia mort i s'havia vist obligar a entrar a treballar a la notaria per poder fer-se càrrec de la família. Aquesta feina, deia, no li agradava gens i sempre es queixava que gairebé no li deixava temps lliure per poder llegir o escriure. A ell li hauria agradat ensenyar català, però l'esclat de la guerra havia troncat els seus plans. Un malaurat dia, l'Antonio no va poder resistir l'impuls d'endur-se un d'aquells llibres prohibits. Se'l va amagar a la butxaca de l'abric i se'n va anar cap a casa. De nit, quan es pensava que tothom dormia, va treure el llibre de la butxaca, just al moment en què el seu pare entrava a l'habitació. Després de l'esbroncada, el pare el va interrogar, talment com si es tractés d'un criminal. L'Antonio no va poder resistir la pressió i li va explicar tot. Arran d'aquest fet, a Can Coloreu van haver de desfer-se de la llibreria clandestina. El Pere no va tornar a parlar amb l'Antonio. Estava enrabiat amb ell perquè la seva imprudència l'havia privat d'allò que més li agradava i alhora estava mort de por per les possibles represàlies. L'Antonio va convèncer els seus pares perquè no denunciessin la família d'en Pere, però se sentia avergonyit per haver-los traït.
El Pere i l'Antonio van deixar de ser amics. I així, sense parlar-se i gairebé sense mirar-se, van passar la resta dels anys escolars. Va passar el temps i cadascun va seguir el seu camí. L'Antonio va formar-se per ser guàrdia civil i el Pere va estudiar filologia hispànica i catalana d'amagat per convertir-se en un magnífic escriptor en llengua catalana. Un dia, un dels llibres del Pere va caure en mans de l'Antonio, un dels seus companys que sabia que li agradava llegir narrativa catalana. Li havia regalat. Després d'haver-lo llegit, va recordar i comprendre molt millor la realitat que van viure en Pere i els seus familiars, i en part ell mateix durant un temps. Amb la lectura del llibre va sentir que hi havia una porta que s'havia tancat. Feia anys per la impotència i la ignorància i que ja era hora de tornar-la a obrir. Va decidir trobar-se amb el Pere per poder parlar i reprendre la seva amistat. Va investigar una mica i va esbrinar que el Pere faria una assignatura de llibres a la llibreria del Palau la setmana següent. Entre les seves obres hi destacava la seva col·laboració a la Gramàtica Catalana de Fabra, publicada l'any 1956, quan en Pere tenia 26 anys. Totalment convençut d'anar a veure'l, es repetia a ell mateix una vegada i una altra que allò tenia sentit, que era el que tocava i que per demanar perdó sempre hi era temps. Ja a la llibreria va posar-se a la cua i quan li va tocar el torn va mirar el Pere per veure si el reconeixia. El Pere va dubtar, però l'Antonio va somriure amb la mateixa complicitat com quan eren petits. Tot seguit, el Pere va aixecar-se de la cadira i li va dir: «Antonio, quant de temps?» «Massa temps i massa silenci, Pere». «Quedem després?» El Pere va agafar-li la mà i va respondre que sí. L'Antonio va esperar a la porta fins que l'acte va estar enllestit. En sortir, la primera cosa que li va dir l'Antonio va ser: «Pere, encara tenim moltes paraules amagades per compartir». «Doncs som-hi, Antonio, no perdem temps, tenim molta història per escriure».